Bé, doncs, bona tarda a tothom. Gràcies per venir avui aquí. La veritat és que el tema és molt interessant i ho ha de ser, perquè estan a punt de començar el pont de 3 dies, estem a punt de començar la festa major de Reus i estem avui aplegats aquí perquè segur que el tema ens interessa. Jo soc Montse Vilella, la regidora de l'àrea de benestar social de l'Ajuntament de Reus, i fa unes setmanes el Joan Ferrús va venir a la regidoria a dir que volien fer l'associació, que ja hi ha la que representa a nivell català i que el seu president també ens acompanya avui, però que tenien ganes o que ja havien començat el camí d'aquesta associació a la ciutat de Reus, l'associació per la tartamudesa, i que la volien presentar en societat. O sigui que avui és una miqueta això, la presentació en societat, i per fer-ho han portat els dos conferenciants que després ens presentaran, que és amb aquest títol tan suggerent de La tartamudesa parla. Des de la regidoria de seguida ens vam posar a disposició del que calgués a l'entitat. De moment és una entitat petita, però sí que és important donar-la a conèixer i que vagi creixent, perquè la tartamudesa, i suposo que això us ho explicaran millor ells, però és una qüestió que pot passar per un defecte i que pot passar per un defecte molt incòmode i sovint motiu de burla, sobretot quan la canalla és petita. Penso que estem en una societat que les coses les hem de veure d'una altra manera. Les persones són com són i tenim les habilitats que tenim i les deshabilitats que tenim. I per tant el que hem de fer és aprendre a viure amb les habilitats i les deshabilitats. I avui amb aquesta xerrada crec que serà interessant perquè ens explicaran una mica com empoderar-se un mateix, com perdre les pors i una mica com poder afrontar la vida sent cada un com és. O sigui que jo senzillament vull felicitar la iniciativa del Joan de ser valent i de dir a la ciutat de Reus també, o en tot cas al territori, partint de la ciutat de Reus, us animo i evidentment ens posem a la vostra disposició pel que necessiteu, tant sigui a qüestions de locals, de xerrades, del que sigui, perquè entenem que si les persones no aneu al davant, l'Ajuntament difícilment podrem fer coses, però si vosaltres estireu segur que en podrem fer moltes. O sigui que avui és la presentació en societat de la seu de Reus, de l'associació, i esperem que tingui molt de ressò amb totes aquelles persones que els hi pot ser d'utilitat, que segur que són moltes. O sigui que felicitar-vos, posar-nos a la vostra disposició i res més, si de cas donaríem la paraula al president perquè pugui una mica presentar també la xerrada que ara ens fareu. Gràcies. Bé, bona tarda. En primer lloc, i anant per feina, voldria agrair-vos l'assistència en un divendres del pont de Sant Joan. També agrair a la regidora de Benestar Social, que la senyora Montserrat Vilella, totes les facilitats que ens han donat per a la realització d'aquesta conferència. I, com no, al Joan Ferrús, membre d'ADCAT, que ha estat la persona que ens va donar la idea de muntar aquesta conferència a Reus i ha estat el pont perquè fos possible. Gràcies, Joan. Bé, jo em dic Josep Sant Salvador, soc el president d'ADCAT, de l'Associació de la Tartamudesa de Catalunya, creada al maig de l'any 2012, i per a no allargar-me massa, en els fulls que heu trobat en aquestes cadires teniu una breu explicació de lo que és ADCAT, què fem i qui som. I si veureu, al dors del full de que teniu una butlleta per si us voleu fer socis i ajudar amb els projectes d'ADCAT, que estaran centrats principalment amb els grups d'autoajuda i en les persones que s'aïllen de la societat pels problemes de comunicació. També, com heu pogut veure a l'entrada, hem deixat un petit recipient per si voleu fer a la sortida alguna petita aportació econòmica per als conferenciants.
Això sempre i quan, si us ha agradat, el que sentireu. Si no us agrada, en comptes de tirar els tomàquets a ells, els podeu deixar també amb aquest recipient que els aprofitem igualment, que estem en l'època de crisi. Paral·lelament, també som membre de la Fundació Espanyola de la Tartamudez des del 2001 i en els darrers anys patró de la mateixa fundació per a Catalunya. I també coordinador dels grups d'autoajuda de Lleida i de Barcelona, juntament amb el Joan Miquel, que és un dels dos conferenciants. Avui també teníem d'haver tingut l'honor de comptar amb el president de la Fundació Espanyola, però de moment es veu que no ha pogut venir, que és el senyor Adolfo Sánchez, persona que li tenim d'agrair enormement tot el treball que ha estat fent i farà per a les persones que tartamudegen a tot el país. La Fundació i l'Associació treballem conjuntament per bé de les persones amb tartamudesa. El fet de sumar sinergies fa que els petits esforços individuals siguin grans reptes aconseguits. Sobre la conferència no us diré res. Millor que ho escolteu vosaltres mateixos. Us asseguro que sortireu sacsejats dels vostres seients. Per acabar, us presentaré el primer conferenciant, en Joan Miquel Lorente. Ell ve d'Arenys de Mar, al Maresme. Ell és una persona que de tenir moltíssima por a parlar va passar a sentir amor per comunicar. Des de fa uns anys dona conferències sobre coaching, tartamudesa i diàleg interreligiós. Ell és també vicepresident d'ATCAT i membre de la Fundació Espanyola de la Tartamudez. Poseu-vos còmodes i gaudiu d'una visió bastant particular de la tartamudesa. Endavant. Però primer passem el vídeo. Passarem un vídeo primer. Jongens, we hebben een nieuwe leerling in de klas. Hij komt van buiten de stad en hij komt bij ons in het eerste studiejaar. Kom, ga maar naar voren. Zet je maar op het podium. Wie ben je? Wat is je naam? Hoe heet je? Wat is jouw naam? Kom maar. Wat is je naam? Jongens, kom maar. Wie daar manier hebben ze? De twee pekers. Wat gaan de jongens doen dat school gelukt is? Boeken schrijven. Muziek studeren. Ja, en nog één schoenmanie met twee liedjes. Wat? Jeroen? Elias? Dirk? Erik. Jij moet
je meisje op de wat ga je niet spreken. Ik ben Tony en ik wil mijn lief vriendje zijn. Ik ben dus echt goed aan het krullen. Zo blij dat ik hier weg ben. Maar je moet ook zeker blij zijn. Allee, de laatste school en ooit. We kunnen eigenlijk ons eigen leven leven. We kunnen ons eigen leven en anders doen. Het is fantastisch. Het staat niet meer dan dat. Gewoon een nieuwe start. Keep your girlfriends at home. Keep your wives at home. Because most of you, when I walk around, the women holler and shout, I am the greatest.
assis sur le sable mouillé. Et j'ai crié, Aline, pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, pour jamais refaire. Et j'ai crié, Aline, pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, pour jamais Hoe gaat u nu terug? Alsjeblieft, dat is 80. Met jou in klas.